Molt bé, doncs em sembla que hem de continuar entrant en un nou bloc amb gent molt més insigne que aquest paio Salta Taulells que acaba de parlar, que parlaran del paisatge lingüístic, i ho farem amb dues aportacions. Primer tenim l'Albert Favà aquí, en Joan Soler doncs, per tirar els tomàquets després, oi? I parlarà sobre l'oferta lingüística al comerç de Barcelona entre el 2005 i el 2012 sense suport audiovisual. Portàvem això, però hem decidit no utilitzar-ho, perquè em sembla que donada no està, aquí no està, no està. No cap. I també l'altra cosa és que intentarem no exaurir tot el temps que teòricament ens donen. Aquesta és un projecte que la major part del projecte ja ha estat realitzat al treball de camp, i tenim una part de les dades també, doncs les tenim, però encara no s'ha presentat públicament, probablement es presentarà l'any que ve. És un projecte de col·laboració entre la Direcció General de Política Lingüística i el Consorci per a la Normalització Lingüística, en aquest cas concretament del Centre de Normalització Lingüística de Barcelona, perquè el treball de camp s'ha desenvolupat a la ciutat de Barcelona. Forma part d'un llarg recorregut, un projecte de llarg recorregut que es diu Ofercat, oferta en català, que va començar a finals del segle i mil·lenni passat, vull dir, aproximadament cap al 2000, cap a l'any 2000, i es va fer una primera onada d'observacions des del 2000 fins al 2006. Això del Cercat és un estudi observacional, no és una enquesta, i s'observa coses. Bàsicament el que s'observa són organitzacions, per exemple, doncs un comerç, que és el que comentarem avui, no? Un comerç, o bé doncs una oficina d'administració pública, de l'escola, s'observen també doncs els diaris doncs, que hi ha doncs, a un quiosc, de tal manera que en aquesta primera onada, 2000-2006, es va aconseguir tenir un índex ofercat de l'oferta lingüística de totes aquestes organitzacions que existien en una població determinada, i es va observar aproximadament a unes 20 ciutats de Catalunya. Molt diverses des del punt de vista sociolingüístic. En el punt més alt, doncs, on hi havia més catalanoparlants és Olot, i la que hi havia menys és Santa Coloma de Gramenet, menys catalanoparlants, Santa Coloma de Gramenet, i en tots casos el mètode i el protocol és el mateix, amb la qual cosa es poden establir comparacions diguem-ne amb un cert rigor. Els índexs que es van obtenir en aquesta primera onada van ser de 80 punts a Olot i 51 punts a Santa Coloma de Gramenet. De totes maneres, quan analitzes aquest fet, però en els diferents sectors en què es divideix l'observació, que són administració pública, ensenyament i sanitat, mitjans de comunicació i economia, els índexs són molt diferents. Mentre que en el cas de l'administració pública i ensenyament i sanitat, els índexs de totes les poblacions són molt semblants, tant a Santa Coloma de Gramenet com a Olot, doncs a Santa Coloma baixa una mica, però és bastant alt. Els índexs d'economia, doncs, o també de societat, d'associacions, que m'ha deixat abans, doncs baixen molt des d'Olot fins a Santa Coloma de Gramenet, com és lògic. Finalment, els índexs de mitjans de comunicació, d'oferta, eren molt semblants a tot el territori, perquè van ponderar doncs, els mitjans generalistes amb un pes molt més gran que no els locals, i per tant, com que els generalistes, l'oferta és la mateixa a tot el territori, els índexs eren molt semblants. Això és la primera onada que es va fer, i quan es va acabar aquesta primera onada, doncs el que es va plantejar és fem una primera observació repetint la primera que es va fer d'Ofercat, i els resultats van ser molt semblants, perquè amb 5 anys o 6 anys de diferència, mirant-ho tot, tota l'oferta, no hi ha tanta diferència. Potser pot pujar en un aspecte, pot baixar en un altre, i vam decidir concentrar els esforços de la segona onada només amb els comerços, en fer un estudi, una observació sobre els comerços. I és això el que es va repetir a la ciutat de Barcelona. A la ciutat de Barcelona es va fer l'any 2005 la primera observació.
En aquest cas també doncs, és especial perquè no, normalment les mostres de comerços que hem fet a les diferents ciutats són sempre de 400 comerços, amb rutes, 8 rutes, 3 rutes a llocs estratègics, els principals eixos comercials, però la resta de rutes fent ziga-zaga per la població. En el cas de Barcelona vam fer l'esforç de fer 10 observacions, una per districte, amb la qual cosa teníem una mostra de 4.000 comerços, que és una mostra molt ampla. El 2012 el que hem fet, el que vam fer va ser repetir l'observació amb els mateixos comerços. Per tant, aquí pràcticament estem parlant d'un estudi panel, no? Un estudi longitudinal. Alguns d'aquests comerços, aproximadament doncs, entre un 15% i així, doncs, estaven tancats i per tant ja el tema exclòs de l'anàlisi. I també ens hem trobat, lògicament, amb altres comerços que no hi eren i que eren nous. L'anàlisi la farem sobre els comerços que realment estaven el 2012. Amb dues novetats des del punt de vista metodològic d'aquesta observació del 2012. Una primera novetat és que els ofercats anteriors, explico una mica què observem. Què observem? Doncs la llengua del rètol identificatiu del comerç, és a dir, el rètol principal, no? Doncs bar Manolo, d'acord? Això existeix, després, la llengua de l'aparador, observat globalment, mirem l'aparador globalment, ja notem, i després dues observacions de llengua oral. La llengua d'identificació oral del comerç, que es tracta de que l'observador no ha de parlar i que parli la persona que està atenent al públic, i anotem la llengua amb què parla ell d'entrada, ell o ella. I finalment després l'observador parla en català i anotem la llengua d'adequació al català. A les observacions que es van fer la primera onada, l'observació del rètol es feia in situ, doncs, òbviament. També es podia fer per internet, vull dir, però es feia in situ. Mentre que la llengua oral es va fer amb una mostra telefònica. Per tant, no podíem establir una correlació directa entre les observacions de la retolació i l'observació de la llengua oral, perquè eren comerços diferents. El 2012 el que hem fet és introduir una novetat que havíem provat anteriorment, que és fer la llengua oral també in situ. I què volia dir? Doncs volia dir arribar allà, mirar doncs, la llengua de la retolació, l'aparador, i després entrar dintre el comerç com si fossis doncs, un client i forçar que et parlessin. I un cop et parlaven, després tu parlaves en català. El principal problema era trobar estratègies per forçar aquest que et parlessin. I en principi pensant que això podia ser complex, però després hem vist que era factible i pràcticament doncs, amb el 90% dels casos s'ha pogut aconseguir. Sempre, si us expliqués coses, doncs seria divertit, però no sé si val la pena. Per exemple, jo el que feia molt era que en l'últim cas, diguem-ne, el qual tu entres a un comerç, mires a la persona que hi ha, la mires, no et diu res, mires els productes, sabates, si va bé, va passejant per allà i no et diuen res, al final vas allà i mires fixament, normalment et parlen i si no et parla, jo el que feia era... I deia, ah, l'hora, qui és saber l'hora? D'acord, i llavors ja m'havia parlat, d'acord? Per tant, diguem-ne, no cal arribar a aquests extrems, però això era molt, molt eficaç. Bé, això és més o menys el que hem fet. L'altra novetat d'aquest 2012 és que hem anotat els comerços regentats per immigrants, que és, això lliga una mica amb el tema del cens, no? Del cens que havíem dit abans, aquest canvi tan important que ha hagut en aquests anys, i per tant podem donar dades sobre això. Tampoc no podem dir, mira, doncs les dades són aquestes, però sí que podem explicar una mica doncs, els grans eixos, no? El que està passant. No? I lliga molt amb el tema del cens que s'ha explicat aquest matí. És a dir, hi ha una, a Catalunya almenys hi ha una,
una certa remor de fons, una certa tendència de fons a un cert guany de català, però en aquest cas matisat per dos elements que matisen molt això. En un dels aspectes el matisen molt. Un és en els llocs centrals, en els districtes centrals, doncs Ciutat Vella, l'Eixample, doncs la gran presència de franquícies noves, que retulen, fan la retulació principal, només posen el nom, no posen el genèric, doncs, i normalment aquest nom no és en català i tampoc moltes vegades no és en castellà, fa que el pes del català en aquests llocs baixi. I per tant, tot i aquest cert avenç que hi ha en aquests districtes, que segueix havent un cert avenç respecte a la retolació identificativa, doncs és menys intens que altres llocs, com per exemple doncs, de Nou Barris, on l'augment és més manifest. Això pel que fa a la retolació identificativa. I finalment doncs, el tema dels immigrants. Vull dir, el tema dels immigrants, curiosament, pel que fa a la retolació identificativa, no hi ha hagut, o sigui, no hi ha una diferència molt gran respecte a la resta de comerços. O sigui, això es nota que hi ha hagut una certa incidència per part de l'administració que s'ha retolat així. Per exemple, hem pogut veure que alguns comerços xinesos que teníem la dada del 2005 i que era en castellà o a vegades el xinès, doncs ara està retolat en català. Ha hagut aquí un canvi important. Pel que fa a la retolació identificativa, ara pel que fa doncs, a la llengua oral, doncs, la situació és molt fluixa, molt fluixa. Amb la qual cosa, les dades genials, igual que passava aquest matí amb el saber parlar del cens, que recordeu que aquest matí la dada de saber parlar del cens baixava una mica, la general, doncs en el nostre cas probablement també baixava una mica la dada de llengua oral, però és per aquest fruit dels immigrants. Una mica doncs, el panorama és aquest i quan ho presentem, doncs, suposo que l'any que ve doncs, ja us invitarem perquè pugueu fruir diguem-ne de les dades aquestes. Gràcies, Albert. Què tal? Bé. Tu, Lorenç, bé? Som la multi, això de ser cal, Bé. Doncs, em plau presentar... Sí, un provom, un altre. En Llorenç, com a Joan, de la Universitat de Vic, que presentarà el treball Caracterització i percepcions del paisatge visual i auditiu en una avinguda comercial de Barcelona. Gràcies. Molt bé, abans de res, moltes gràcies per aguantar fins a l'última presentació, però intentarem fer-ho el més interessant possible. Els antecedents d'aquest estudi, que va molt bé doncs, perquè algunes de les coses que ha dit l'Albert són doncs, com un prelogomen, són de tres tipus. La primera és l'aplicació del concepte de paisatge lingüístic en el context sociolingüístic català, que doncs, això parteix d'una definició clàssica de Landry i Burris de l'any 97 i que després amb el temps s'ha anat aplicant, sobretot en l'entorn, en el cas de l'estat espanyol, al País Basc, però que també havíem aplicat aquí en el cas de Catalunya, jo mateix i doncs, altres persones com Grosso, Gressa i també Vila et al. La definició clàssica de paisatge lingüístic és aquella que té en compte tot el que hi ha a l'espai públic pel que fa a les llengües, és a dir, tant el que és informatiu o identificatiu, però també doncs, no sé, hi ha estudis sobre el grafiti, les notes manuscrites, no només tot allò que és manufacturat, sinó que és tot allò que és lingüístic en l'espai públic. I també una novetat important d'aquest enfocament és que es relaciona aquesta presència pública amb temes de vitalitat lingüística i també de foment de l'ús de les llengües en aquesta relació amb l'espai públic. Us poso aquí una cita de Martin van Mensel-Igorter d'un llibre recent, el de color blau que teniu aquí dalt, on hi ha un estudi que vaig fer jo mateix i long sobre tres carrers de Barcelona, en el sentit que
en aquests estudis del paisatge lingüístic no interessa només la presència d'unes llengües, sinó que també interessa molt qui fa servir aquelles llengües i sobretot per què fa servir aquelles llengües. El segon tipus d'antecedents són els que ha mencionat l'Albert i és tota la sèrie d'estudis que tenim sobre, retolació a Catalunya. Tenim una història ja molt important, sobretot amb instruments com l'Ofercat, que ens han explicat. I llavors tenim una sèrie de dades molt riques i que a vegades ens van molt bé per comparar-les amb les que estem investigant ara des d'aquest enfocament més de paisatge lingüístic. I finalment, en el cas d'aquest projecte que us menciono aquí, també hi ha una relació amb els estudis sobre turisme i multilingüisme, perquè ja veureu que hi ha un petit component que intenta veure quin és l'efecte del turisme en el paisatge lingüístic. És una àrea doncs, que també s'està estudiant bastant, el Pujolà mateix l'ha estudiada, i aquí us poso una cita interessant que m'imagino que tots us haureu donat del fet que el turisme en si mateix produeix la cultura que va buscar en el turisme. Per tant, és molt interessant veure quin efecte té aquesta producció d'espais que crea el turisme en el cas de les llengües. Les preguntes de recerca de dos petits projectes són aquestes d'aquí. La primera és més descriptiva, com es caracteritza el paisatge lingüístic d'una avinguda comercial d'un entorn sociolingüístic multilingüe, com és el cas de Barcelona. La segona pregunta és quines percepcions tenen els agents del paisatge lingüístic pel que fa al paisatge lingüístic visual i sonor. Cada vegada hi ha més estudis que parlen de paisatge lingüístic no només visual, sinó també sonor. El tercer és quin coneixement sobre legislació referent a la retolació tenen els agents del paisatge lingüístic i en aquest coneixement quina ideologia lingüística despleguen i finalment, tal com deia, quin efecte té el turisme en la configuració del paisatge lingüístic. Intentaré donar resposta a totes les quatre preguntes, però si al final això es descontrola una mica pel temps, doncs potser en retallarem una. La avinguda comercial estudiada és l'Avinguda Gaudí, perquè aquesta, doncs, perquè jo visc gairebé allà al costat i estic tip de pujar i baixar, és una avinguda d'uns 700 metres, per tant el que estudiarem són 1.400 metres perquè s'estudien les dues bandes. És una avinguda amb 128 locals comercials i ja veieu que un nombre important és el de bars, restaurants, un 22%, botigues de roba, bancs, caixes, sabateries i botigues d'accessoris. I per veure fins a quin punt el turisme modificava o no el paisatge lingüístic, es va dividir l'Avinguda Gaudí en dues parts. Aquella que està tocant a la Sagrada Família és la que anomenem el tram turístic, que com podeu veure que engloba la diagonal de quatre mansanes, i l'altra en direm el tram no turístic. Pel que fa a la metodologia, en parlo una miqueta perquè hi ha com un debat en els estudis del paisatge lingüístic sobre alguns aspectes. Es van fer servir com tres maneres d'obtenir les dades. La primera és una visita als establiments comercials i es va fer una enquesta que constava de 14 preguntes. Havia de ser una enquesta molt breu perquè aquesta gent que treballa a les botigues o als bars mai tenen temps de fer res. Un 47% dels establiments hi va participar, en molts casos es diu que no hi poden participar i perquè no hi ha els propietaris, per exemple. Algunes de les preguntes que es feien aquí eren aquestes que teniu aquí, que és quina o quines llengües veu vostè a l'Avinguda Gaudí, en quantes llengües creu vostè que s'haurien de retolar els senyals o sap si hi ha alguna normativa o llei sobre la retolació. En segon lloc, es van fer fotografies de tot el paisatge lingüístic de l'Avinguda Gaudí. Quan dic tot, vull dir absolutament tot. Es fotografia en els estudis de paisatge lingüístic, quan s'estudia una zona, doncs es fan fotos digitals de tot el que està escrit en presència de llengües. Es van obtenir un total de 728 fotografies, això vol dir doncs, que si hi havia 128 establiments, en molts casos es fan fotografies de detalls o de petits cartells, del cartell principal, etc. Finalment es van fer dues visites més in situ per estudiar el que s'ha anomenat la configuració o gestalt en alguns estudis del paisatge lingüístic, en el sentit que l'experiència de veure els establiments en fotografia molt detallats és bastant diferent de posar-te davant de l'establiment i tenir una sensació de quines llengües hi ha en aquell establiment. Per això es va fer una
darrera visita en aquest cas, en què l'investigador, en aquest cas era jo mateix, es posava a uns 3 metres de distància de l'establiment i s'anotaven les llengües d'aquesta configuració lingüística. I es van codificar la presència de llengües a partir de l'element 1, 2, 3, 4 o 5. Aquesta és una, diguem-ne, observació subjectiva, evident, però que després, en una avinguda com aquesta, on la majoria d'establiments són bastant semblants, sovint el primer element que es capta és el rètol principal. Aquest sol ser el primer. El segon solen ser les ofertes, els cartells d'ofertes, i el tercer, en molts casos, sol ser el cartell horari. A 3 metres, si t'acostes, després hi ha molts més cartells. Per tant, aquí jo parlaré d'aquests elements. Es van arribar a notar fins a 5 elements, però en la majoria de casos n'hi havia 3. Aquí podeu veure un exemple, per exemple, d'aquesta configuració o gestalt del paisatge lingüístic d'un establiment. Si un es planta davant d'aquest establiment, bàsicament nota el rètol principal, que en aquest cas és en català, el de promocions, que és en català, i el de l'horari, que és en castellà, tot i que aquí no es veu gaire bé. D'acord? Què passa? Que sovint en recerques anteriors de paisatge lingüístic s'agafa l'establiment com a unitat d'anàlisi. Per tant, en aquest cas, això s'hauria codificat com un establiment bilingüe, català i castellà. Però clar, què veiem? Que és català i castellà en diferents capes, podríem dir-ne, o elements. D'acord? Per tant, el que es va fer en aquest cas és que es va fer això, una anàlisi per elements o per diferents capes que ens dona, jo diria, un major detall sobre la presència de les diferents llengües i això ho veurem en els resultats. Un altre aspecte molt complex en la codificació d'aquest tipus d'estudis és què es fa amb els noms comercials. Per exemple, l'Albert ha posat el cas del Bar Paco. Què fas amb això? Bar Paco és català? És castellà? Llavors aquí ja hi ha unes quantes persones que han intentat sistematitzar i el que vam fer nosaltres és que vam donar percentatges de presència de les diferents llengües. Això doncs, dius la presència del català, o dius el 98% dels establiments doncs, són en català. I llavors el que vam veure és que hi ha molts casos ambivalents, d'acord? Són casos en què és molt difícil decidir quina llengua és la que s'utilitza. Jo aquí us he posat una taxonomia de només els casos que apareixen en un lloc com l'Avinguda Gaudí. Per exemple, noms equivalents en català i castellà, com a la turca. Per tant, un establiment com a la turca o a la turca, depèn, això es va codificar com a ambivalent, perquè pot ser tant català com castellà. Casos d'errors d'accentuació com Òptica 2000, casos de noms propis com Martí o Soriano, casos de noms propis equivalents en català i castellà o noms inventats. Per tant, tots aquests 5 tipus es van classificar com ambivalents. Un altre tipus de problemes són les marques comercials. Aquí es va optar en una classificació segons el nom comú. És a dir, Caja Madrid es va classificar com a castellà, Canada House, són tot noms reals de l'Avinguda Gaudí, es va classificar com a anglès, La Boulangerie es va classificar com a francès i Kentucky Fried Chicken es va classificar com a anglès. Finalment, hi ha casos en què no hi ha un nom comú i que solen ser coses inventades també es van classificar com a ambivalents. Són els casos de Gelatiamo, Maxipà o Bankinter. D'acord? Anem a veure alguns dels resultats. Aquí tenim una caracterització general en què podem veure que l'element 1, és a dir, allò que tu primer veus, que sol ser el rètol identificatiu, el percentatge més alt d'establiments el tenen en català. Un 44% d'establiments tenen en català l'element 1. El 28% el tenen ambivalent. Per tant, veiem que un nombre molt important d'establiments tenen noms ambivalents, que tant podrien ser català com castellà. Finalment, un 11,7% el tenen en castellà i només un 8,3% en anglès. Què passa? Que quan ens n'anem cap als elements 2 i 3, què veiem? Veiem que en aquest cas el català continua sent el percentatge més alt, però veiem que, diguem-ne que augmenta moltíssim la presència del castellà. Veiem que el castellà en l'element 1 només l'11,7% dels establiments el tenien, però en l'element 2, que solen ser les ofertes, per exemple, ja hi tenim el 27,7%. I en l'element 3, que podria ser en el cas del Con Viatges, el rètol de l'horari, veiem que arriba al 35,5%. Per tant, veiem que en aquestes capes el castellà cada vegada és més freqüent. Tot i que el rètol principal o element 1, el català sempre és el més alt. Aquí teniu un exemple
d'un establiment a la primera columna d'un paisatge lingüístic exclusivament en català en tres elements, on tenim peus petits, promocions a l'interior i l'horari, tot català. Un altre, l'ala turca, on tenim un paisatge lingüístic en català, anglès i ambivalent. Ambivalent pel nom del restaurant, però la resta és tot en anglès i en català. I finalment, el de filatèlia numismàtica, tenim un paisatge lingüístic en català i en castellà. Ui, això no avança ara. Una de les novetats d'aquest tipus d'estudis és que cada vegada hi ha més les veus dels agents del paisatge lingüístic. En aquesta enquesta nosaltres demanàvem quines llengües veu vostè a l'Avinguda Gaudí i veiem que en el cas del català la categoria de sovint i molt sovint són les que tenen un percentatge més alt. En el cas del castellà, la categoria més alta és la de sovint. I en el cas de l'anglès, fixeu-vos que diuen poques vegades. Si fem una mitjana de freqüència, la llengua que les persones d'aquests establiments deien que veien més era el català, amb una mitjana de 3,2, seguit del castellà d'un 2,8 i de l'anglès un 1,4. També els demanàvem per la percepció que tenien del paisatge sonor i els demanàvem quina o quines llengües sent vostè a l'Avinguda Gaudí. I aquí veiem de nou que en el cas del català el percentatge més alt és molt sovint, 64,9, en el cas del castellà ens movem entre el molt sovint i sovint i en el cas de l'anglès veiem que se sent bastant més que no pas es veu. I aquí sota teniu les mitjanes. Mirem ara molt breument aquest possible efecte del turisme. Si ens fixem en només l'element 1, que era aquell, el principal, el que primer veiem, en el tram que hem denominat turístic, veiem que el català és el percentatge més alt, 41,3, seguit dels usos ambivalents, i que la presència de l'anglès en aquests establiments i d'altres llengües és relativament baix, tenint en compte el pol d'atracció que és la Sagrada Família. En el tram no turístic veiem que la presència del català és una miqueta més alta, 47,4%, i que l'ús ambivalent augmenta, hi ha un 33,3%, i que l'anglès i els altres hi són, però molt poc presents. Per tant, podríem dir que la presència del català és molt alta en tots dos trams i que sí que veiem que en el tram no turístic hi ha un ús ambivalent una miqueta més alt i més baix de l'anglès i de les altres. Però la hipòtesi inicial era que la Sagrada Família faria de pol d'atracció de l'anglès i de les altres llengües, cosa que es veu però en una mesura bastant petita. Què passa en els elements 2 i 3? Si ens fixem en els elements 2 i 3, es confirma la tendència que ja havíem vist i és que el castellà augmenta molt i sobretot en el tram no turístic. De fet, el percentatge més alt de castellà és en el tram no turístic en els elements 2 i el 3, on hi ha un 35,3 i un 42,9. Què veiem en el tram turístic? Veiem que hi ha més nombres, que hi ha més combinacions i més presència d'altres llengües i diferents combinacions. Tot i que els percentatges ja podeu veure que són molt baixos. Per tant, de nou, tant en el tram turístic com en el no turístic, les llengües en joc són català, castellà i molt en particular l'ambivalència. Pel que fa al coneixement de la legislació, quan els demanàvem si sabien si hi havia alguna normativa o llei sobre retolació, la majoria de persones, el 44% d'aquests establiments, en coneixien el contingut parcialment. Un 23% en desconeixia el contingut, és a dir, saben que existeix una llei, la majoria, però si tu els dius i què diu, diuen no ho sé. I després, hi havia un percentatge del 16% que coneixien el contingut però no era adequat en el sentit que deien que aquesta llei diu coses que realment no diu. I això és bastant freqüent, però podeu veure que la gran majoria saben que n'hi ha una i en coneixen algunes parts però no totes. Pel que fa a la ideologia lingüística, quan demanàvem en quantes llengües creu vostè que s'haurien de retolar els senyals i per què, podem veure que hi ha
el percentatge més alt pel que fa al tram turístic és que era català i castellà, el 30%, seguit de català, castellà i anglès, el 23%. De nou, veiem que el pol turístic atrau algunes idees de la importància de l'anglès, però seguim veient que el percentatge més alt és el de català i el castellà. En el tram no turístic veiem que, de nou, el percentatge més alt és el de català i castellà, però que aquí sí que veiem que hi ha un nombre més alt que justifiquen que s'haurien de retolar només en català. Fixeu-vos que en el cas de l'anglès i català pel tram no turístic no n'hi ha cap, en canvi en el tram turístic hi ha un 6,7%. Per tant, hi ha una petita diferència, però de nou la importància i el pes que es dona a l'anglès no és gaire alt. Finalment, si analitzem els arguments que donaven les persones a l'hora de contestar aquesta pregunta, quan els demanaven per què creus que s'hauria d'utilitzar el català i el castellà a l'anglès, veiem que el 37% va dir que s'haurien de retolar els establiments en català i castellà, que era el nombre més alt, i bàsicament aquestes persones fan servir quatre arguments. És el cas en què tenim una argumentació més variada. Fan servir arguments del tipus que n'he dit identitat-territorialitat, del tipus per què són les dues llengües d'aquí, per què són les d'aquí, el català és més però el castellà també, no sé per què són les que s'utilitzen massa aquí. Un altre tipus d'argument és l'ús de les llengües, és a dir, per què són les que utilitzo, no sé per què són les que s'utilitzen massa aquí, la legislació, i finalment aquí apareix el turisme, però el turisme, curiosament, per justificar català i castellà, no necessàriament tant l'anglès. Les persones que deien que s'haurien de retolar en català, castellà i anglès, que era el 23%, bàsicament fan servir tres tipus d'arguments. El primer és el català com a llengua pròpia i nostra, el castellà com a llengua també d'aquí, per exemple, el català és d'aquí, castellà també, anglès és l'idioma internacional, com més n'hi hagi millor, i finalment aquí doncs, sí que ja apareixia l'anglès com a llengua internacional i del turisme. Per anar acabant, les persones que justificaven un ús exclusiu del català, que era el 29%, feien servir els arguments d'identitat territori, que ja hem vist, i els que justificaven que s'hauria de fer només en castellà, que era només un 10%, feien servir l'argument del nombre de parlants, la identitat i, curiosament, també el turisme. Deien, perquè trobo que el castellà és més fàcil que un turista l'entengui que el català, perquè és la que habla más gente o perquè soy castellana. Finalment, només volia apuntar quatre limitacions o perspectives de futur per a aquest tipus d'estudis, és que, com hem vist aquí, no tots els establiments hi van participar, i en el cas de l'Albert potser poden forçar més, però en aquest cas era bastant difícil que algunes persones hi participessin perquè fan servir molt l'excusa o no de dir és que jo no sóc el propietari i jo no puc fer això. Seria interessant també poder separar millor les dades de propietaris i treballadors. Jo vaig notar una diferència important en la manera d'involucrar-se i de respondre, depenent de si era un propietari, que s'interessa per aquest tipus de coses, que no pas si és un treballador, que diuen no, no, a mi no em deixen participar en això. Un major focus en establiments amb personal d'origen immigrant, en aquest cas n'hi havia, hem vist el cas de la turca, però és veritat que en el cas de l'Avinguda Gaudí, alguns dels establiments que no van voler participar en aquest estudi eren establiments amb una població immigrant evident, per exemple, en el cas de l'Avinguda Gaudí, els establiments on hi havia xinesos era virtualment impossible que participessin. I finalment també seria interessant, reprenent aquesta idea original de paisatge lingüístic de Landry i Burris, és veure quin impacte té tot això en l'ús que es fa de les llengües en aquest espai. Moltes gràcies. Sí. Doncs, moltes gràcies. Tenim uns minutets, està previst que tanquem les 9. I per tant hi ha encara possibilitat de fer preguntes als diferents presentadors de les comunicacions. Aneu passant. Josep, no, Raquel. Això va? Sí. Sí, jo volia fer una pregunta a l'Albert Fabà sobre... M'ha paregut entendre que en una primera fase de la, o primera etapa
del treball, doncs, pel que fa a la llengua oral, treballàveu telefònicament, no? I heu decidit fer-ho també ara en persona, presencialment. Per què? Perquè, vull dir, d'entrada, així sense reflexionar massa, a mi em sembla el contrari, no? Que trauríem dades més objectives per telèfon, perquè seria la llengua que la gent agafa sense saber res, no? O sigui, seria la llengua de l'establiment, de l'empresa, mentre que presencialment el que estem descobrint és la llengua que parlen a tu, a l'entrevistador, però potser un altre entrevistador li parlen d'una altra manera. Bé, hi ha una primera qüestió que és de tipus d'explotació de les dades, que és important, que és que abans que els comerços que s'observaven la retolació identificativa i els comerços als quals es trucava telefònicament no eren els mateixos. Per tant, no es podia fer una anàlisi de correlació entre la llengua oral i la retolació. Això no es podia fer perquè eren casos diferents. Això és un primer avantatge, el fet de fer-ho així in situ. L'altre és que, igual que les enquestes generals, cada cop doncs, es tendeix a utilitzar no només enquestes telefòniques, perquè l'univers normalment a vegades crea un cert biaix, també ens va passar en alguns casos que l'encarregar, perquè això ho feia una empresa, l'encarregar una empresa això, havíem d'estar molt a sobre perquè es podien crear certs biaixos. I d'altra banda, els universos, diguem-ne de comerços o les coses es trucaven, no podíem assegurar que era tan representatiu dels comerços que els quals anar a observar per qüestions d'aquestes delimitacions dels, per tant al final vam pensar que era, el millor era fer això. I d'altra banda crec que és important explicar-te que tant telefònicament quan anem allà per les persones que treballen als comerços o es pengen el telèfon no saben que nosaltres estem fent una observació en cap moment, i de fet no ho saben i la gent que hi hem treballat, que també hem fet molt de treball de camp directament, doncs realment no ho saben, si no és que després hi ha una bona relació i tal i pots parlar i us ho pots explicar. Per tant, no hi ha un viatge en aquest sentit. Els primers estudis sí que quan havíem de contactar amb determinades entitats, determinades institucions, etcètera, etcètera, doncs sí que el que fèiem era trucar per telèfon sense també dir res. Ell, l'interlocutor, ha de ser qui digui la seva llengua i nosaltres no ens identifiquem mai com a enquestadors i sempre som és el mystery shopping, no? És a dir, que no és el client misteriós, que és una tècnica que es coneix així, no? Per tant, en el cas de Barcelona crec que és millor aquesta tècnica perquè al mateix moment veus la retolació i entres a dintre i passes per un client i ja està. I mai vam dir que havíem fet un estudi ni res. Vull dir, érem un client més, per tant ens tractàvem com un client. Un client amb un aspecte o un altre aspecte. Això és home, entra un amb aspecte de xinès, doncs potser... En fi, recordeu que hem parlat... El Cecili ha parlat, el Josep Mas, el Salta Taulells aquest, l'Albert i el Llorenç els teniu més recents, diguéssim. Més intervencions? Han estat molt interessants, però no m'estranya. Heu fet un esforç de supervivència... I hi ha una última intervenció que agraeixo. Vinga. Sí, el que penso en aquestes activitats no seria útil que hi hagués els professors de cada llengua, d'això que estan a secundària? No he acabat d'entendre.
en tot cas... Si, si amb jornades així, els professors de llengua a secundària, crec que aquí tindrien un paper important, no? Menys com a, crec, com a oients. Evidentment, crec que el CROSCAT ha divulgat tant com ha pogut la informació d'aquest simposi. El que passa és que la meva dona, per exemple, no hauria pogut venir per una simple raó, no? I això que treballa bastant a prop, que és que no l'haurien deixat. Bueno, a part que és molt especial ella i està totalment afònica, i encara va a treballar. Dic, però què els diràs si no et menjaran vius? En fi, moltíssimes gràcies. Demà matí a 9:45, és a dir, a les 9, no 29, ni 31, a les 9:30, està previst que comenci la sessió sobre immigració i llengua. I fins demà, doncs moltes gràcies.